Avui descobrirem dispositius sorprenents que ens ajuden a dominar tots els idiomes del planeta. Posarem a prova un telèfon de Kodak, sí, un telèfon i no pas una càmera. I us mostrarem el perfil digital de l'actor Marcel Borràs. Anar a un museu amb el mòbil ho fem gairebé tots, però avui ens servirà per conèixer molt més del que hi ha entre les seves quatre parets. Ens fa de guia una aplicació que, per cert, converteix la visita al museu en un joc de pistes. Benvinguts al Generació Digital, avui des del Museu de les Aigües a Cornellà de Llobregat. Amb aplicacions com aquesta podem acostar-nos d'una manera més activa a la cultura i a l'art. Però la tecnologia també ens permet que sigui l'art qui s'acosti a nosaltres. Us presentem ara una iniciativa catalana que pretén promoure joves artistes. Jo sóc amant de les coses fetes a mà, però aprofitar sempre les eines online que pots realment comunicar el que fas i ensenyar el que fas, o sigui, barrejar amb dues opcions, no? Hi ha dificultats, perquè clar, el món de l'art és sempre molt complicat, però internet ho ha facilitat moltíssim. La Carla és dissenyadora, té 26 anys i no hauria pensat mai que podria mostrar la seva passió, el seu art, a tot el món. Això ha canviat des que les seves pintures s'exposen en una galeria d'art poc convencional, una galeria digital. Arctic Gallery obre les portes a col·leccionistes internacionals i fins i tot a cases de particulars. Les creadores de la galeria volen promoure els artistes contemporanis emergents a través d'internet perquè puguin viure de l'art. També fa uns anys ningú s'esperava que es podria comprar tot, des del menjar, des de la roba, des de la cosmètica, tot a través d'internet. I per què no l'art? Es un mercado que ha tardado un poco en adaptarse a todo lo que es el entorno internet, entorno online, pero ahora mismo está creciendo muchísimo y hay una oportunidad tanto para los artistas como para la gente interesada en el arte. Un dels reptes més grans que afronten és com mostrar una obra d'art i tot el que provoca a través d'una pantalla. Per compensar-ho, han pres mesures poc freqüents. Per exemple, ofereixen la possibilitat de retornar una obra si després d'haver-la rebut el comprador veu que no és el que s'esperava. A la web s'hi pot trobar tot tipus d'art, des de la pintura o la fotografia fins a l'escultura o fins i tot el collage. L'equip del projecte busca constantment nous creadors per incorporar, artistes que acabin construint el futur del discurs internacional de l'art. English for beginners. I am, you are, he, she, it. Les classes d'anglès d'aquest avi polonès van despertar tendresa a milions de persones a YouTube fa un parell de mesos. I love you. You are perfect. You are perfect. Si no teniu tant temps per aprendre idiomes ni tampoc tanta paciència com ell, us interessarà descobrir les eines digitals que ara us ensenyarem per traduir d'una llengua a l'altra. Per cert, l'home tenia un bon motiu per aprendre anglès. Hi. I am your grandpa. Do you speak English? Google Translate és l'eina de traducció més coneguda. Permet introduir textos sencers, escriure a mà paraules individuals o dictar-les amb el micròfon. 我想北京烤鸭。北京烤鸭。OK. En telèfons Android no cal ni sortir de l'aplicació que et tinguis oberta per traduir qualsevol text, però l'eina més sorprenent és la que et permet veure traduït qualsevol text imprès a través de la pantalla. La competència de Google és Microsoft Translator. El sistema és similar, però on de veritat destaca és en la traducció gairebé simultània de converses. Una funció que es pot posar en pràctica a Skype i que permet traduir 9 idiomes diferents utilitzant la veu, o més de 50 si la comunicació és per escrit.
So, do you know where I can get a good picture from up in the hills? 那些山有很多秘密。 Compte amb aprenentatge automàtic. Com més es fa servir, més precisa és en la traducció. 星期四早上5点。 Les tauletes, com la de Motion Savvy, ajuden a les persones amb deficiències auditives a comunicar-se amb cada cop menys barreres. What's your name? Nice to meet you, Alex. El seu aparell, Uni, és capaç de llegir cada un dels gestos al llenguatge de signes i els tradueix en temps real per trencar les fronteres entre els que coneixen els gestos i els que no. Please form a single line. Sí, els ulls no us enganyen. Això que veieu és un megàfon traductor. Es diu Megafon Yaku, un disseny de Panasonic. El seu objectiu és arribar a temps per les Olimpíades del 2020 al Japó, on farà molt de servei. De moment només tradueix del japonès a l'anglès, xinès i coreà. Je mets ça dans mon oreille? Yeah, put it in your ear. Comme ça? Acabem en el terreny de la ciència-ficció. Traducció simultània de fins a 5 idiomes dins d'un auricular. Pouvez-vous me entendre en français? Oui! Je peux t'entendre parler français? Els Pilot van començar com un projecte de mecenatge a internet, però el concepte era tan futurista que va atreure moltes mirades, i aquest maig ja començaran a enviar-ne les primeres unitats. Així, conversar amb persones que parlen un idioma que desconeixem serà més fàcil que mai. Free of language barriers. It's just that it's no longer a dream anymore. It's real. Quan ens parlen de Kodak ens venen al cap les seves càmeres analògiques o els rodets de tota la vida. Després que el boom de la fotografia digital els va deixar enrere, Kodak vol recuperar terreny amb un telèfon. Al desembre, la companyia va llançar el Kodak Ektra, un smartphone on, com no podia ser d'una altra manera, la càmera és la protagonista. Hem quedat amb l'Oriol, que és fotògraf i continua fent servir rodets en el seu dia a dia. Li hem demanat que ens ajudi a posar a prova el mòbil. El que més m'ha agradat del mòbil és el mode manual que té, és bastant versàtil, es pot adequar a qualsevol situació, és entendible per tothom. M'he sentit bastant fotògraf en el sentit que he pogut posar les característiques que més m'agradaven en cada situació. La càmera també permet enfocar objectes que són molt a prop del mòbil i aconsegueix un bon resultat. Però en altres situacions, com per exemple quan hi ha molta llum o quan fotografiem objectes llunyans, la càmera ens limita més. Per l'Oriol, un altre problema és la mida de l'òptica. És una mica gran, des del meu punt de vista. L'òptica sobresurt i fa una mica de por trencar-la o ratllar-la, perquè realment al estar sobresortida és possible que qualsevol contactar amb unes claus o el que sigui acabi ratllada. Respecte a les innovacions, l'Ektra és un dels pocs mòbils que incorporen l'efecte bokeh en els modes automàtics. I genera una mena de bombolles que són molt boniques. L'efecte bokeh en els mòbils és una simulació, no és real, perquè no tens una òptica que el que et permeti sigui separar els elements. A banda de la carcassa, que imita una càmera antiga, la nostàlgia també és present a l'interior. El telèfon incorpora l'aplicació Super 8, que permet fer fotografies i vídeos amb la textura de l'emblemàtica càmera de l'empresa.
Es du a terme a partir d'uns filtres que serien com els que, per exemple, utilitza Instagram o alguna altra aplicació. És impossible imitar la textura de l'analògic en un mòbil, però està bé que, com a mínim, es facin un autohomenatge intentant fer menció a aquests carrets que se segueixen utilitzant i que són els millors del mercat realment. Pel que fa al vessant de smartphone, ens trobem davant d'un mòbil Android amb unes prestacions acceptables. La principal limitació aquí és la bateria, que s'acaba de pressa justament quan fem servir molt la càmera, que és el que et demana el cost quan et compres un mòbil d'aquest tipus. Molts cantants de rap demostren que tenen unes habilitats de locució envejables, però fins ara ningú havia intentat rapejar durant 90 segons seguits sense agafar aire. El primer a provar-ho ha estat el raper de Missouri Mac Lethal, que ha practicat algunes tècniques de respiració abans de posar-se davant la càmera a intentar-ho. I just wanna rap for 90 seconds without breathing. Here we go, I'm gonna try it. Hopefully I won't be screaming by the end of it. I cannot take a single breath, but not even a little bit. I hope this ain't a target that I didn't hit. And all these rappers out right now are faker than an Instagram booty. Donald Trump ha revolucionat les xarxes amb la seva prohibició a l'entrada de persones provinents de determinats països de majoria musulmana. Mentre es feien protestes públiques i enmig del caos de persones detingudes i d'altres que no sabien on passarien la nit, la filla del president nord-americà, Ivanka Trump, va decidir penjar una fotografia acompanyada del seu marit minuts abans d'assistir a una festa. La frivolitat li va sortir cara de seguida. La comunitat de tuitaires no va desaprofitar l'ocasió per fer-li comentaris sarcàstics i criticar-li el patent desinterès per la situació que viu al seu país. No és estrany portar el teu falcó a dins l'avió a l'Aràbia Saudita. En aquest cas, el capità del vol va voler compartir aquesta imatge on veiem 80 falcons, cadascun amb el seu bitllet, que un príncep saudita va decidir que l'acompanyessin de viatge. La imatge ja suma més de 4.000 comentaris a Reddit. Havíem deixat l'amic Mac Lethal i ara comprovarem si va aconseguir completar els 90 segons rapejant sense parar. Doncs la resposta és no. Es queda sense aire just als 77 segons, però clarament deixa el nivell molt alt per qui el vulgui seguir en el repte. Aquest és segurament un dels mòbils més cinèfils que hem vist. Sap històries de tot tipus i colors. I això és perquè el seu amo és un enamorat de les pel·lícules. O no, Marcel? Estic molt enganxat a mirar tràilers a YouTube. Per mi hauria d'haver un algo que fos fer tràilers. No cal fer la pel·li sencera, saps? Una professió que fos, no, jo em dedico a fer tràilers. Després no veig ni una tercera part de les pel·lis que els tràilers m'han agradat, però només al moment del tràiler ja vaig, uau. Segueixes canals especialitzats? No, tan professional no. Tràiler 2017 i tira que nos vamos, perquè ja surten els últims, saps? El precio de tu gloria es su sufrimiento. Em va agradar molt el The Silent, de la pel·li de l'Scorsese, que no l'he vist i que hi ha molta gent que em diuen que normal, però el tràiler em va com agradar, també perquè m'agrada molt aquest director. Jo recomano, hosti, mira't aquest tràiler, és boníssim. La pel·li no ho sé, però el tràiler és brutal. Com te'n surts amb l'espam telefònic? Depèn de com em pilla. Si em pilla nerviós, l'agafo i dic no puedo. També dic a vegades no estan en casa, los señores no estan en casa, com que si no fos casa meva. Cuando volverán la setmana que viene. I després no truquen mai, no tornen a trucar al cap d'una setmana. És curiós. M'agrada molt la idea, és molt bonic, no?, la idea de quan truques a algú i t'has equivocat. Coincidir aquells 6 segons amb algú que no tornaràs a veure mai més, o que potser sí que et creus amb aquella persona pel carrer, i que la conversa a vegades són càlides, aquestes converses. Ah, no, perdó, no passa nada, no te preocupes, disculpa, Sí, tranquilo. De cop és com si et coneixessis amb aquella persona. Normalment, quants correus tens pendents de llegir? Ho tinc tot fet. Perquè és molt fàcil, fas així i... Veus aquest bony que tinc al dit és d'Urranells, això d'aquí. És d'aquest gest de... Estem massa enganxats al mòbil. Això que estan fent els semàfors al terra és molt fort.
tio, és que es mati, tu, saps? Jo vull dir, ara hem de fer la cosa aquesta per algú que va amb el mòbil. No entenc des de quina perspectiva, des de quin prisma de voler construir una bona societat es gasten uns diners públics en fer un semàfor al terra per la gent que va amb el mòbil. No li trobo gens de sentit. Tu, Marcel, t'has posat normes sobre el telèfon? Amb la parella ens les posem lo típic de parella. Tu estàs molt rato amb el... Jo li veig a ella i ella em veu a mi. Llavors, quan l'altre et veu, dius, va, deixem-lo un rato. Altres països, més molons, no, però el que fan en els sopars d'amics és, no sé si us ho han explicat mai, això us ho han explicat, no? Tots al centre i qui l'agafa paga el sopar. Està bé, això ho he fet algun cop i s'hauria de fer més aquí. I et tocaria pagar, tu? No, jo no... Mai no hi ha una trucada que... Spielberg, potser, si fiqués allà... Bueno, no ho posaria, no? Però... No sé, no. Acabem. Recomana'ns un vídeo. Sí, un vídeo de fa potser 10 anys, 2007 o 2006 o així, que es deia Faces and Noises I Can Make. 3, 2, 1, go! És un tio que es va fer famós, molt famós, va tenir moltes visites. Un tio que simplement amb la seva webcam ensenyava en 1 minut i mig totes les cares que podia fer i els sons i el burro. I'm gonna wipe you out, monster! I'll crush you! Cada dia ens rentem les dents, però no diríem que és l'activitat més divertida de la jornada. Ara es pot convertir en un joc per a nens literalment. Amb aquesta aplicació i un raspall intel·ligent podrem eliminar tots els monstres que van apareixent a les dents. El joc s'assegura que el nen passi el raspall per totes les parts de la boca amb el moviment adequat i el puntua segons com ho fa. Una manera divertida d'agafar l'hàbit d'una bona higiene vocal cada dia i a consciència. Mons imaginaris i escenes de pel·lícula. Els videojocs ens acostumen a traslladar una altra realitat fantàstica en què podem viure aventures impossibles molt lluny de les que vivim els humans reals de carn i ossos. Avui us presentem, però, un videojoc bastant atípic que trenca tot tipus de definició. Neix de la dura experiència que va viure una família i ells mateixos en són els protagonistes. Mr. and Mrs. Green, I'm sorry. It's not good news. En Joel, un dels fills de la família Green, va morir de càncer. Els seus pares, en Ryan i l'Amy, han volgut compartir l'experiència a través d'un videojoc que commemora la seva lluita contra la malaltia. We tend to see cancer as this moment, as this big battle, right? It's like we're fighting cancer, but a lot of times there's nothing we can do but just survive, and there's nothing we can do but hold on while things happen to us. And that felt a little bit like a video game where the mechanics of the video game were broken. You know, you expect when you play a video game to be able to beat the level, to be able to defeat the boss. And there were moments in our life and moments with Joel where I felt helpless, but at the same time where I felt grace. That Dragon Cancer es desmarca dels videojocs tradicionals. El joc s'endinsa en la vida de la família des que diagnostiquen càncer terminal en Joel fins que mor amb només 4 anys. Encara que pugui semblar impossible, s'hi combinen escenes difícils i de tristesa amb altres de boniques o fins i tot divertides. Se centra sobretot en l'experiència emocional del jugador i deixa en un segon pla la interacció. What is the role of the player in That Dragon Cancer? I would say the role of the player is witness. And that is an observer, a friend. And my hope is that they don't feel like a voyeur, someone that was not invited to see intimate details of our life, but somebody that we welcomed. Amb That Dragon Cancer, en Ryan i l'Amy volen donar un missatge de coratge davant d'aquesta vivència tan difícil i mostrar que també els va portar bons moments. The message has changed over time. I hope that
we can come face to face with the fear of death and learn not to fear it. My hope in creating the game is that people would walk away with this message that sometimes these really hard, challenging things bring us surprising gifts in the middle of them. La família Green ha rebut respostes molt positives de tothom que hi ha jugat. Tot i això, entenen que algunes persones no hi vulguin jugar pel component emocional. And there have certainly been people who aren't interested in playing the game, who have said it would be too emotional or too difficult for them. And I think we understand that. When we were taking care of Joel, I didn't particularly want to see sad stories or stories about cancer because we just wanted to be in the moment with him and not thinking about what could happen and the hard things that might be down the road. But it's been amazing that the people who do play almost universally really appreciate it, and that's been incredible for us. Pac-Man és un dels videojocs més mítics de la història que segur que molts teniu present. El responsable del seu llançament, l'empresari japonès Masaya Nakamura, ha mort aquesta setmana als 91 anys. Va ser un dels pioners en la indústria dels videojocs a finals dels anys 70 i entre la seva llarga llista de títols també hi ha el Galaxian, un altre videojoc insígnia i considerat el primer amb gràfics en color. Samsung ha portat fins a Barcelona les principals novetats que va presentar fa poc al CES de Las Vegas. I hem pogut veure, per exemple, aquesta nevera intel·ligent que, gràcies a una càmera, t'ensenya el que hi ha dins sense haver-la d'obrir. També han volgut ensenyar la nova línia de televisors QLED, que, a banda d'augmentar la precisió de color fins a 1.000 milions de tonalitats, també acaba amb el caos de cables que pengen de la tele, perquè només en porta un, i és transparent. A finals d'aquest mes s'entreguen els Oscars i potser aquesta gala, que és la 89a, passarà a la història per haver premiat el primer curt animat produït en realitat virtual. Paul ens explica el viatge en cotxe d'un pare i la seva filla creuant els Estats Units de cap a cap. El director és el nord-americà Patrick Osborne, que ja va recollir una estatueta a millor curt animat el 2014. Ara pot ser la primera vegada que la realitat virtual tregui el nas en la gran festa del cine. Cada dia apareixen centenars d'aplicacions que omplen de nous usos i serveis als nostres telèfons. Programa a programa us les anem explicant, però qui millor que els seus creadors per presentar-nos-les? Doncs aquí teniu la que hem escollit per avui. Soc el Sergio, un dels creadors de Fotagua. Fotagua és un servei web i una aplicació d'entrega de menjar saludable a domicili en 15 minuts. L'aplicació és molt senzilla, en només 3 clics pots tenir la teva comanda feta. El primer pas és seleccionar el plat, sempre hi ha un plat de carn, un plat de peix i una opció vegetariana. El segon pas és decidir a quina hora vols rebre-ho, que inclús t'ho podem entregar en 15 minuts, i el tercer pas és ja confirmar. Hi ha un xef que és el que dissenya les receptes, que ha treballat en restaurants estrella Michelin. Una dietista que s'encarrega de fer la planificació del dia i també de tota la setmana d'una forma molt equilibrada. Els preus són assequibles, de 6,95 € al plat i de 9,95 al menú amb beguda i postre, i a més està muntat de tal forma que pots rebre la teva comanda en 15 minuts des que l'has fet. Ara estem només a Barcelona perquè acabem de començar, però la idea és expandir a moltes més ciutats.
Una família sopa al voltant de la taula i ho fan acompanyats de dos convidats habituals, els mòbils dels dos fills que acaparen tota la seva atenció. Hey Jake, you want to pass the salt, please? Una escena quotidiana que es repeteix més del que ens agradaria i que avui hem triat per parlar-vos de la relació d'amor massa dependent que de vegades tenim amb els dispositius. I així decideix solucionar la situació aquest pare de família. Dues generacions diferents, dues maneres de comunicar-se i una reflexió. Els mòbils ens han envaït la vida quotidiana i potser ens estem oblidant de posar-hi límits. Aquest és el missatge que ha volgut transmetre l'autor del curtmetratge Matthew Webeler i no és l'únic que fa una crítica a l'ús de la tecnologia. Aquí en teniu un altre exemple. Sorry, I must have been a little distracted. Y una caja. Darrere d'aquesta imatge trobem el fotògraf nord-americà Eric Pickersgill, que ha decidit plasmar situacions quotidianes però amb una particularitat. N'ha eliminat els dispositius. Els resultats són escenes com aquestes. Algunes són ridícules i altres un pèl inquietants. És pràcticament impossible no sentir-se representat en alguna. Aquí, per exemple, apareix el mateix fotògraf amb la seva parella. De fet, va decidir emprendre aquest projecte quan un dia es va dormir amb el mòbil a la mà, li va caure i es va despertar amb la mateixa posició. El recull fotogràfic està a la plataforma per fer la seva reflexió personal. The biggest thing that I think the photographs illustrate is this very specific, almost fear that almost every society has on the planet, that while we're using these devices, we are disconnecting from the people that are physically around us. And so the pictures, I think, give people a moment of reflection and realization. It shows them something that they already know, but in a way that makes them think more deeply about it, and they place themselves in the picture, and then they can decide for themselves if they're happy with how much they're using their devices, or if they want to start to change their habits or have other expectations for other people. So I'm not trying to go out in the world and tell everyone that technology is bad. I think it's very helpful and really important in society, but I do want us to think about how it's changing us as human beings, both physically and psychologically. Sigui com sigui, la tecnologia ens està canviant les prioritats i els camins. Així ho creu també el dissenyador i científic indi Ajit Johnson, que ha elaborat amb un toc d'humor aquesta sèrie d'il·lustracions. D'aquesta manera, explica el pitjor malson del segle XXI, o les coses imprescindibles que cal canviar cada dia. I per últim, qui ha deixat al marge la subtilesa i opta per una crítica amb totes les lletres a l'addicció a la tecnologia és Moby. El músic, amb aquest videoclip, dibuixa els humans com autèntics zombis enganxats als telèfons i la història no acaba gaire bé. Doncs amb aquesta història acabem el programa d'avui. Nosaltres som molt fans de la tecnologia, ja ho sabeu, però ens agrada controlar-la nosaltres a ella i no que sigui ella qui ens controli a nosaltres. Tornarem la setmana que ve amb moltes més coses per explicar-vos. Que vagi molt bé. Adéu-siau.
in the world that I